Hola, en aquest vídeo explicaré com fer servir el notebook de Jupyter per obrir el que serien les lliçons interactives. Ara ho veurem, de manera que conté una mica d'explicació i de codi que a la vegada es pot executar. És important que tingueu instal·lat, ja s'explica en el material com s'instal·la i simplement s'escriu. Estic en Linux, però en Windows seria igual, però en una pantalla d'aquestes de símbol de sistema, d'aquestes de CMD. Llavors fem Jupyter Notebook i Note. I en aquest cas és el capítol 1 amb aquesta extensió, i el que realment fa això és posar en marxa un servidor que després es crida al navegador que tingueu per defecte i s'obre una plana d'aquestes. En aquest cas, la primera lliçó que tenim és molt senzilla perquè només explica què és el Jupyter Notebook. L'important és que aquí tenim un codi de programa que dius, bueno, doncs hi ha el codi, però l'interessant és que es pot executar, en aquest cas, dins d'aquest mateix servidor, que corre, diguem, internament al vostre ordinador. Si feu clic en aquesta icona que sembla com si fos un play, que diu Runcell, el que fa és executar-lo. Veieu? I aquí es veu el resultat. O sigui, dins de la mateixa explicació podeu anar llegint i veient els resultats. Llavors, això pot ser interessant per fer el que sigui el repàs una miqueta més interactiu. Clar que en aquest primer capítol els exemples són molt senzills, igual que aquí tenim aquest petit programa que podria explicar aquí què és el que fa, però simplement fent clic aquí s'executa i llavors mostra el resultat. Si es volgués esborrar tot, pots fer All Outputs Clear i tornaria a estar sense cap mena de resultat. Doncs les diferents lliçons anireu tenint fitxers d'aquest estil que tindran una miqueta de repàs del que és la teoria amb codi insertat que es podrà executar, de manera que podreu veure què és el que fa. Doncs vinga, a veure si us resulta útil fer servir aquest notebook de Jupyter. Vinga, fins ara.